Hola, bona tarda. Gràcies per haver vingut. Aquest any el treball pedagògic que us volem mostrar té a veure amb les propostes noves que hem introduït en el treball de la competència comunicativa de com intentem ensenyar als alumnes a saber expressar-se tant oralment com per escrit i saber comprendre el que llegeixen. Sovint us expliquem a les reunions d'aula que a l'escola donem importància a que des de petits els infants puguin escoltar com llegim textos i que ells en puguin descriure d'importants o significatius per a ells, tot deixant anar la seva imaginació. Pensem que llegir i escriure se n'aprèn llegint i escrivint textos reals i que a l'escola no ens podem quedar amb ensenyar a llegir i escriure lletres de forma ràpida i sense faltes. Cal que ajudem els infants, des de P3 fins a 6è de primària, a expressar-se, a saber comunicar les seves vivències i sentiments, a escriure frases i crear petits textos i imaginar-ne de nous i de més complexos que tinguin a veure amb la realitat o bé amb la ficció. En primer lloc, veureu una mostra del treball que fem a educació infantil. Ho representaran en teatre la llegenda de Sant Jordi, mentre vosaltres veureu les il·lustracions del conte i els textos que han realitzat ells mateixos després de conèixer i emocionar-se en diferents versions d'aquesta història. A continuació, us explicarem el funcionament dels tallers lingüístics que hem introduït a primària. Seran els mateixos nens els que us ho explicaran i podreu gaudir dels contes que han escrit els vostres fills i filles. Després, podreu reservar la parada que hem fet al pati de l'escola, la història que us hagi agradat més. I com dèiem a la carta que van escriure els alumnes de cicle superior, si algun pare es volia animar a llegir alguna cosa, un cop finalitzat l'acte pot pujar. Moltes gràcies. Esperem que us agradi.